ha sigut emocionant l'agafar el cotxe, veure com s'embala, les curves com gira, com accelera, saps? O sigui, ha sigut superbo, ha sigut una primera prova de contacte, jo mai l'havia fet i la veritat que és una sensació molt bona. Això és per vindre a practicar molts més dies. Primer és explicar una mica com funciona el karting. ¿Vale? Són kartings no molt potents, en tenim d'altres una mica més potents. I simple, accelerador, fre, mai les dos alhora, una mica de lo que han de fer és quan estan a pista, lo que han de fer i lo que no han de fer, sobretot, i després pues, que s'ho passin el millor possible. Els que tenen aquests pneumàtics són una mica més blandos, una mica més xicle, que se'n diuen, i el que fa és que es deforme més al tenir a la carretera. Però bueno, bé, a les curves s'agarra molt, home, el cotxe normal, quan fas la derrapada, ja estaries volant. Amb aquest s'enganxa bastant molt més, o sigui, el que són les rodes del vehicle s'agafa molt més a la carretera. Per això són de competició, però molt bé, una sensació molt bona.